El tercer home, amb David González i Àlex Farsac. Bon dia des de Ona de Sants, bon dia des d'aquest diumenge 19 de març de 2026. Estem aquí, som el tercer home i avui hi ha un programa molt i molt especial. I és que després de que celebressin les eleccions d'aquest diumenge 15 de març, la Porta va tornar a guanyar per segona consecutiva les eleccions del Barça i executarà, per tant, el seu quart i segurament últim mandat al capdavant de la presidència del Barça. Per celebrar-ho ho va fer de la seva forma habitual, gent cridant macarrons, gent cridant president, mariachis, cava, galetes príncipe amb Coca-Cola, bé, un suposat de bogeries, i a més va acabar tot per arrodonir-ho a la discoteca de l'Eixample Luz de Gas. Per la part esportiva, el Barça i dimecres va golejar el Newcastle 7-2 al Camp Nou i ja és a quarts de final de la Champions amb el rival definit, l'Atlètic de Madrid, que ara en parlarem. I és que a més fa un parell de dies que Hansi Flick va anunciar que el Barça serà el seu últim club i quan acabi el seu contracte amb el club blaugrana deixarà el futbol a nivell professional. De tot això i molt més en parlarem avui, com sempre, amb el David González Anglès. Com estàs, David? Molt bé, ho hem anunciat a xarxes, és el primer programa de la història del tercer home del matí. M'encanta fer aquest tipus de mencions així, de sempre posar com una nova pedreta, no dir que hem fet història, no? Perquè realment sempre mola, no?, fer història i atribuir-se al mèrit, tot i que si una subnormalitat profunda, m'encanta. Molt bé, doncs, si us sembla, passem directament a l'important, passem directament a fer un repàs del partit d'ahir a la Champions. Ai. Doncs el Barça, que ahir va guanyar el partit de les 6:45 contra el Newcastle per 7-2 en un partit on la primera part va deixar desitjar Àlex, perquè jo vaig tenir bastanta por veient-lo des de caseta, tu des del camp, que tenies el gran privilegi de fer-ho una altra vegada, ja ho vas fer el dia de l'Atlètic de Madrid, si no m'equivoco, i ara contra el Newcastle. Un partit com el que dèiem, a la primera part no em va agradar gens l'equip, és més, la gran sort que vam tenir és que vam acabar guanyant la primera part amb aquell últim penal que va aparèixer a l'últim moment, però és que la diferència que va haver amb la primera i la segona part, no sé si Hansi Flick els hi va fotre una de les esbroncades aquestes de Prime Video, saps aquest vídeo mític de Flick esbroncant els jugadors al Mundial amb Alemanya, doncs no sé si ja ho va canviar, però és que la segona part va ser un goig, m'ho vaig passar molt bé. Sí, a la primera part vam veure un Barça una mica que s'imposava sempre per davant, li passava per davant al Newcastle, però el Newcastle aconseguia empatar fins a aquest minut 45 més 7 on Lamine va marcar un penal que va provocar Rafinha, però en aquesta primera meitat sensacions estranyes. El Barça a nivell ofensiu tenia algunes opcions bastant clares, l'equip en alguns moments semblava que funcionava, però en els altres el partit era una mica en la mateixa dinàmica que l'anada i la gent va marxar al descans, almenys aquesta era la meva sensació des del Camp Nou, hi havia un cert silenci tens al descans, sí. Els jugadors estaven a la banqueta. És que la primera part el que va semblar és que hi havia un neguit molt evident en els jugadors del Barça, com la certa por de dir ui, que si avui la liem estem fora, i a la primera part es va notar moltes imprecisions, controls de pilota i passades senzilles sense pressió que les regalàvem, no donàvem vàries passades sense continuïtat. Era com que ens estàvem adaptant al joc del Newcastle, perquè el Newcastle sincerament tampoc és que fes un partida de coets, però sí que és veritat que li va tenir la mesura molt presa, al igual que ho va fer a St. James's Park, i bé, jo crec que la primera part va recordar molt com va ser aquells minuts a aquella segona part, sobretot a St. James's Park, que van patir moltíssim. Sí, vull dir, no té res a veure la primera part que vam veure amb la segona part l'equip va fer un canvi de dinàmica bastant important, semblava un altre Barça, i és que en els primers, si no m'equivoco, 15 minuts de la segona meitat el Barça va marcar 3 gols. 3 gols, sí, es va ficar 6-2 amb el gol de Rafinha i el doblet de Lewandowski, que ahir va tornar en Robert, va tornar en Robert Lewandowski, almenys a la segona part. La primera era un mal de cap, sincerament, va tenir una ocasió claríssima que Rafinha el deixa totalment lliure de marca, però bé, és important que aconseguíssim ullar, però bé, no ens avancem, crec que anem primer a la primera part i fem una mica de repàs, no?, de com va anar aquests primers 45 minuts. Sí, només iniciar el partit al minut 5, que Rafinha feia el
primer golaç, no sé si el recordes. Sí, clar que el recordo. La passada de Lamine és una cosa. És escandalós. Lamine ahir ja estava molt bé, sobretot quan baixava a rebre a l'interior, agafava pilota i es girava i feia conducció ràpida, i després la passada final, que és una de les coses que jo crec que acabarà evolucionant la posició on jugui Lamine. Sí, acabarà més centrat. Però acabarà jugant. Home, com més per dins que apareixi Lamine, millor pel Barça, no? És el jugador més clarivident en aquestes accions. Una mica com Messi. Sí. Una mica com Messi, que cada vegada que hi ha més per dins. Està massificant, Lamine. I molt semblant. És que realment és un jugador esquerrà, que parteix per la dreta. Messi va començar la seva carrera com un extrem dret obert i molt encarador, de la mateixa manera que Lamine, però amb el pas dels anys i qui sap, en algun punt Lamine el tema físic també li sumarà, doncs jo crec que acabarà jugant per dins quasi segur. Sí, és molt probable, i a més que té la capacitat i la qualitat com per fer-ho, és a dir, és un distribuïdor de joc com pocs, és a dir, l'única persona que jo crec que iguala a Lamine en aquest sentit és Pedri, i potser una mica més i tot. Però bé, també hi ha diverses persones a destacar, una d'elles que m'agradaria fer-ho és Gerard Martín. Oh, quin partit! Perquè hi ha 2 gols, si no m'equivoco, que venen d'una passada de passades de Gerard Martín. El 4-2? El 4-2? Gerard Martín. No. O sigui, no sé si va ser el gol, va fer una passada de més de 30 metres a l'extrem dret, no sé si la tocava Lamine, és que ara ja no recordo ni quin gol va fer. Ara no sé quina jugada em dius. En vam fer 7, no ho sé, però va fer una passada i va acabar en gol, això en 2 ocasions. El partit per mi de Gerard Martín d'ahir és espectacular. Jo la jugada de Gerard Martín que recordo és la passada interior filtrada per Rafinha. Saps aquella que acaba amb el gol de Fermín, que és la passada primera, on pillen despullada totalment la defensa del Newcastle, el gol del 4-2. Però és que Gerard Martín el que fa molt bé és que interpreta de meravelles quan ha de conduir, quan ha de trobar la passada interior, quan ha de... Jo crec que el jugar de lateral a sobre també, o el que hagi jugat de lateral, li permet aquesta capacitat de conducció que un altre central no tindria. Sí que és veritat que Eric i Cubarsí la tenen, aquesta capacitat, però Gerard Martín també l'entén molt bé. I bé, tot i que Eric es va lesionar a inicis del partit, que després crec que no sembla que sigui res greu, ni tampoc lo de Joan, amb la part positiva també de que ara hi haurà l'aturada de seleccions, però és que clar, és que si tens a Gerard Martín a aquest nivell, doncs et despreocupes bastant, no?, d'aquesta mancança de defenses, que ara en tenim 4 lesionats en principi. Sí que és veritat que si tens a Gerard Martín com a central, tens a la banda esquerra a Joao Cancelo, i el problema amb Cancelo és que els 2 gols venen per la seva banda, per un jugador que tècnicament havia de marcar ell, que és Elanga, que entra en segona línia sol les 2 vegades a rematar. Clar, quin nivell de culpabilitat en aquestes 2 jugades? En el segon gol no té gens de és la cagada aquella de Lamine, la té Lamine, i fa el toc d'Esperó, mirant de cara a l'àrea de Joan Garcia, fa un toc d'Esperó, la recupera l'equip anglès, i a partir d'aquí, a passada a l'exterior esquerra, on Araujo s'havia obert per donar-li opcions de passada a Lamine, això ho aprofita l'atacant, sap que per la dreta el passa totalment, la centrada té la mala sort que li passa entre les cames, i arriba Elanga en segona línia i és completament sol, doncs fa el toc de rigor i la posa. Clar, aquí Cancelo no té cap culpa, però en el primer gol sí que és la seva marca, i és un jugador que marca 2 vegades de la mateixa manera, pràcticament igual, i és un jugador que teòricament, home per home, l'ha d'estar cobrint Cancelo. Quan vam portar Cancelo de la sessió sabíem les virtuts i els defectes que tenia. Les virtuts les està explotant al 1000%, perquè ofensivament ens ha demostrat que ha tornat com un autèntic animal, sobretot en aquests últims partits, que està convencent molt. Ara bé, defensivament sabem les carències que té, i independentment de que diguis és que aquesta, sí que és veritat que ho defenso jo una mica, que aquelles jugades tampoc és 100% el culpable d'aquelles jugades. Bé, al final t'acaba marcant el jugador de la teva banda. Vam fer internacional a Anthony Elanga, que no és un mal jugador, però aquesta temporada no està sent la millor del jugador suec, però clar, és que t'arriben altres gols a aquella mateixa banda. I d'aquella jugada vull destacar, evidentment, la pèrdua de Lamine, que és en una zona imperdonable fer aquell, anem a dir detall de qualitat, anem a dir aquella frigolité totalment innecessària, que dius, hòsties, tio, no, allà no toca. Allà no toca, allà has de... calm, o sigui, has de jugar fàcil, i inclús podia jugar de cara, va intentar un cop de tacó buscant, crec que era Pedri, però bé, i saps què et dic? Mira, com va acabar el resultat, me n'alegro que hagi tingut aquesta errada, pel fet de que així li serveix per aprendre i per rectificar, doncs,
doncs tot allò que ha d'aprendre, no? És un xaval al final i moltes coses encara doncs les ha de madurar i tal, i sí que és veritat que per la seva edat és un jugador maduríssim en el sentit que entén el joc a la perfecció, sí, però allà... Però sempre li passa això, Sempre li acaba passant que arriba un moment que es vol complicar massa i perd la pilota, i aquestes pèrdues ens generen un perill. Sí. Bé, un perill o directament una ocasió de gol. Vull dir que les coses com són, però ningú dubta de la qualitat de la mina. Ara, si el partit no hagués anat com hagués anat, clar, que ens facin el 2-2 amb una pèrdua a la nostra àrea, pràcticament davant de la nostra àrea, totalment innecessària, perquè tenies a Araujo en primera instància, i després darrere tenies a Cubarsí. Araujo s'estava obrint per donar-te una línia de passada, tenies a Cubarsí. La facilitat de jugar de cara, sense complicar-te, però... Fas un toc d'esperó allà que no toca. Per cert, saludar a la persona que ens està mirant aquí Bueno, i els oients a Ona de Sants de Montjuïc, evidentment també, que són els més fidedignes, no? I que sempre ens acompanyen aquí. Avui en un horari que crec que potser tindrem nous espectadors, perquè normalment estem acostumats a fer programes a les 9, així que a les 10 del matí no sé qui ens estarà escoltant, però evidentment gràcies per estar escoltant-nos. Gràcies, Isra. Bé, una altra cosa a destacar bastant important és per mi el doblet de Lewandowski, un Lewandowski que no estava gens fi. Fins ara portava un tram de temporada que era bastant dolent o bastant, si no, millorable, però ahir va entrar. La primera part molt ben veure, pràcticament, però després a la segona meitat, minut 51, minut 56, perdona, minut 56, minut 61, en 5 minuts de diferència, 2 gols. Ja veus. Ja està, no li puc demanar més. Sí, no, és un davanter centre i l'has de ficar dins. Ara bé, si fas una comparació de la primera a la segona part, sí, és veritat que el Barça està molt més distès, però és que encara, almenys amb els primers 45 minuts li veus que li faltava finura, li faltava confiança, li faltava... No sé si és la màscara que li molestava, però qui sap. La segona part sí que és diferencial i marca 2 gols, una boca de canó i l'altra és un molt bon remat en una jugada de córner que... jo vaig escoltar el partit per RAC1 i a RAC1 comentaven els davanters, quan de vegades es marquen un gol, al final, després destapen aquesta mala dinàmica que tenien i potser ara és el moment de Lewandowski, potser les següents jornades aconsegueix seguir aquesta confiança i aviam si el veiem de titular aquest cap de setmana a casa contra el Rayo. Tant de bo, perquè Ferran seguia en la seva línia actual habitual, que era que no, a nivell d'efectivitat 0, a nivell d'ajudar els companys 0, a nivell de proposar alguna cosa a nivell ofensiu 0, de fet se li van quedar un parell de pilotes darrere. Bé, esperem que Lewandowski ja estigui fi, però Ferran a mi és un tema que em preocupa. Per cert, cosa a destacar per mi, digue'm, de les més destacables del partit, és Araujo. No va fer un mal partit ahir Araujo, però hi havia una cosa que s'evidenciava moltíssim, que és el weak link de la defensa del Barça. O sigui, ja ho va dir Luis Enrique en el seu moment, Araujo es un gran jugador tal, pero a nivel de conducción de balón y salida de balón es al que tenemos que ir y al que tenemos que esperar. Doncs ahí tenies a Cubarsí, Gerard Martín, és igual, qualsevol Eric, jugador, Cancelo, Xavi Esparc, qualsevol jugador que rebia la pilota i tenia 2 tios anglesos de 1,90 m anant directes a tallar en línia de passe. La rebia Araujo sí, i li deixaven l'espai. El floten totalment, però és que ahir es va evidenciar tant. O sigui, ahir hi havia Cancelo, Cubarsí, Araujo, i tenia cada un 2 tios, i quan la pilota l'anava a Araujo feien així, jo vaig veure això al camp, jo vaig veure això. Deixeu-lo sortir, deixeu-lo jugar, que s'equivocarà. I a una d'aquestes li va fer una passada a Fermín en un moment complicat que acaba curta. Fermín la va intentar tornar, la vam perdre i ens van fer un contraatac, i no sé si això és la jugada del primer gol, però bé, és que sí, no pots tenir un jugador, utilitzes la carta Araujo ja saps, explotar tant. Quan tens la carta Araujo ja saps el que et jugaran els rivals. Si ho saps que en sortida de pilota et donaran la sortida sempre cap al costat on estigui Ronald Araujo, i a partir d'allà doncs segurament o hi haurà una pèrdua o la passada o la sortida del Barça serà menys neta. Però és bona. Sí. Però és que no pots tenir un jugador que... O sigui, no... És el mateix amb Cancelo, és mateix que Cancelo de forma invertida. Araujo, quan el tens al terreny de joc, saps les seves virtuts i els seus defectes. A partir d'allà, saber-lo explotar, i sabràs el que et portarà Ronald Araujo. En aquest sentit, tots sabem que amb tots els jugadors en condicions Ronald Araujo no es titularà en aquest Barça. Però no pots tenir un jugador que és central que no tingui sortida de pilota. Amb aquest futbol modern i amb el estil de joc del Barça, no.
realment no. És que no pots tenir un jugador que rebi la pilota i el deixin al floating perquè saben que la sortida de pilota, o una de dos, o serà dolenta directament, o serà justeta i tal, o directament pilota fora i possessió pel Newcastle. Bé, bueno, Araujo servible en el Barça depèn de quins contextos. Si el Barça ha de portar la iniciativa, no és el context, però si posa-li un moment en el Barça ha de defensar molt i necessita un jugador alt, que et guanyi pilotes, que... És un toro, Araujo. Doncs allà en teoria és on s'ha d'explotar, tot i que en l'època recent ha tingut moltes errades, inclús en aquest sentit, no? Però dintre del que cap, doncs és això, és saber utilitzar les teves cartes, que és el mateix que en Joao Cancelo, però bé, dintre del que cap tampoc va fer un mal partit a Ronald Araujo, independentment d'aquesta circumstància que tu dius, que al final en sortir de pilota és el que hi ha. Per cert, en aquest mateix partit, un altre golet del nen, un altre golet de Marc Bernal. Sí, senyor, la deixa Gerard Martín, que jo, si no m'equivoco, busca rematar i li surt una passada. Queda com un xurro, com una catedral, rebota altera, li cau al peu a Bernal i Bernal el que ha de fer és el que ha de fer, que és fotre endins i a prendre pel sac allà a la línia de fons i ja està. I no, molt bé Bernal, últimament està ajudant moltíssim a nivell ofensiu, pràcticament jugant de nou a les pilotes parades, per tant que segueix així. Si ens funciona, vull dir... Sí, Gerard Martín... Bueno, bé, a pilota d'aturada no és un mal jugador, Ja recordo bastantes vegades on Gerard Martín ha sigut incident en rematades. No és un Gabriel Magalhães de la vida, però és un jugador que és incident amb això i el que és excepcional amb Bernal és que és un tio que té una arribada de segona línia, és que està a tota jugada que hem vist recentment, que són jugades semblants. Te'n recordes el gol de córner, el primer contra l'Atlètic de Madrid? És una jugada on la fa Lamine i el que està el primer en rematar és Marc Bernal. Clar, i tu no t'esperes això d'un pivot defensiu que t'arribi a l'àrea petita. Totalment. I t'arriba a l'àrea petita Marc Bernal. I és un jugador molt utilitzable en aquest sentit. És més, amb un petit debat que vaig tenir fa poc, una conversa que vaig tenir, es valorava la possibilitat d'imaginem-nos que tornés un Gavi en bones condicions. Posar-lo de nou. No. Imagina't un Gavi en bones condicions. Ja s'ha demostrat que tant Pedri com Gavi són jugadors que juguen molt bé a la base. I Bernal també. Però el jugar amb Pedri i Gavi podria permetre que Bernal encara sigués més incident en aquestes arribades a segona línia i ser com més un equip més rotatiu en aquest sentit, no? Que vagin canviant, intercalant jugadors que arribin a la base, que sigui Pedri en un moment, que sigui Gavi en un altre, i després en algun moment Bernal que sigui el més avançat i que trepitgi més àrea i trepitgi més línies. Jo crec que és un jugador utilitzable en aquest cas. Qui creus que posaria Flick com a migcampista més ofensiu? Entre Pedri, Gavi i Bernal? Sí. Home, jo crec que en el dibuix inicial seria Gavi, el més avançat, però després és una cosa, podria ser una cosa rotativa. Jo també ho crec. Rotativa totalment. Jo també ho crec, sobretot perquè Pedri últimament està fent una feina a nivell defensiu. No, és escandalós. Increïble. Però l'any passat també era el jugador que recuperava més pilotes de tota la Lliga i no sé si aquest any també ho és, però és una cosa que... Si no ho és, estarà per allà, però a més de recuperar, no és que recuperi mig camp o intercepti passades del rival, és que baixa a ajudar. O sigui, hi ha vegades que la línia defensiva està per sobre de Pedri i Pedri està baix ajudant. És increïble el que fa el canari i jo, vamos... Mira, l'any passat Pedri justament era el jugador amb més recuperacions de la Lliga, amb 166, seguit de Cristian Mosquera, és a dir, un central, un jugador del València, però aquesta temporada, aviam si t'ho trobo... No, això és porter... No t'ho sé trobar. Però bé, és igual, ja l'estadística l'any passat ja reafirma que Pedri és un jugador que no t'imagines, a nivell defensiu. És que està molt infravalorat en sentit defensiu, Pedri. És que és un jugador que lidera estadístiques. Sí. És un jugador que lidera estadístiques de pressió. I clar, tu després et quedes amb pressió. Rafinha, com apreta. Gavi, que fuerte que va. Fermín. I al final que recupera més pilotes és Pedri. I és un tio que dius, no, però sí que et va molt fluixet. No, però és un tio intel·ligent, que sap com col·locar-se, sap en quin moment recuperar la pilota, i en això amb el Barça és absolutament transcendental. En el partit d'ahir, Rafinha, 2 gols, 2 assistències. El millor del partit. El millor del partit, un 10 de... Hi havia un moment que... que no li pots demanar més a un jugador que et faci 2 gols i 2 assistències en un partit. Hi havia un moment que jo deia... Sí, ara tallo. No, perdona. Rafinha, el penal era seu. Vull dir, si hagués volgut... Em vaig enfadar molt que el penal no el xutés Rafinha. Jo em vaig enfadar molt. Jo deia, com el xuti un Lamino, sobretot deia que no el xuti Lewandowski, però després que el xuti Rafinha. No tinc res, vull dir...
No, sí que tinc en contra coses d'aquest xut i Lamine Yamal, aquests penals. Primer de tot, que el penal va provocar Rafinha. Comencem per aquí. Comencem perquè La mítica del Pati, de que si me lo hacen a mí lo chuto yo, Perdona, un segon. Sí, però és que és així. Sí. No, però realment no és així. Realment xuta el millor xutador de penals. I el millor xutador de penals del Barça és Rafinha en aquest moment, amb diferència. En aquest moment no, en qualsevol moment. Vull dir, Rafinha no ha fallat cap penal amb el Leeds, no ha fallat cap penal amb Brasil, i em sembla ser Amb una amb el Barça. que una amb el Barça que el va tirar per sobre. Sí. Però bé, o sigui, és una estadística, no sé quants, porta anys i anys en què ha fallat un Que no, que penal. és una animalada. I a més, ahir la jugada hi arribava Rafinha a fer el gol, el van agafar, penal, i dic, hòstia, és el moment, Rafinha, vull dir, no fallaràs, amb confiança, ets un tio veterà, ets capità del Barça, l'has provocat, és nit de Champions, l'has de fer i tal. I quan vaig veure que anava la Lamine, dic, ai, carai, no, és que no pot ser, és que no pot ser, no perquè tingui alguna contra la Lamine. No, ni molt menys, si el va marcar a sobre. Clar, i el va Tots marcar, feliços, però imagina't que el falla. Clar, Què implica això? Lamine és un nen, tio, és un nen que penja històries a Instagram de bola de drac i d'ara és el momento i no sé què i tal, vull dir, és que és un nen. Tu imagina't que ara, a vuitens de final, 2-2, va allà, pum, Lamine a l'últim minut, falla. Ja el tens tocat per la segona part. Ja sortim diferent, bueno, no, és venga, tal, a sortir, no passa res, tal. Clar, és que, vull dir, i el va marcar, però el porter el va tocar. No, bueno, però... Perdona. Però el penal està molt ben xutat. Ramsdale? El penal està molt ben xutat. Sí, el que tu vulguis, però Ramsdale no podia fer millor per mi. No, clar, sí, aplaudir a Ramsdale, però a Lamine també se l'ha d'aplaudir perquè és un penal fort on un porter, si la para, és per rendir-se. Tu has vist la repetició del penal? Vols que te la posi? Deixa'm que te la... Jo recordo un penal fort al costat. Sí. Ramsdale? No sé si excessivament col·locat. Fa així i li passa. O sigui, però és un penal molt fort, és molt difícil d'aturar, no és un bon penal. És un bon penal, és a dir... És que el tema dels penals és si és un bon... Un penal ben xutat sempre és gol. És impossible que un porter pari un penal ben xutat, perquè al final les dimensions d'una porteria són les que són. A mi em sembla que Lamine fa les de bé. No, això no ho esteu veient, estem veient justament el penal de Lamine. Aquí la carrera de Lamine, el xut... No! Està ben xutat el penal, a mi... Des d'aquí no tinc la perspectiva, però que sí, que està, està ben tirat. Que sé que la toca, sí. És un penal efectiu, fort, al cantó, que toca al cantó d'entre la xarxa del costat i la xarxa final de porteria, és a dir, molt difícil de parar. Però Ramsdale, una de dos, endevina el cantó i dos, la toca. O sigui, està allà de parar-la. Ramsdale... Però en quin punt vols arribar a això? Si el penal està ben xutat i el porter l'adivina i quasi la toca, no. No ho sé, ja tio. Està bé, no està bé. No ho sé, tio, però... No s'ha de criticar aquest penal, ja està. Seguimos. Jo critico molt que l'hagi xutat Lamine, tio. No, és que no era el seu penal per xutar. En el moment no em va agradar, perquè és aquesta idea del futbol... És aquesta idea del futbol de donar-li la confiança al jugador o... És que fins i tot jo pensava que l'anava a xutar Lewandowski, però bueno, li van donar Lamine al final. A mi la confiança d'un jugador tal, en aquest cas, en aquest partit concret, em suda la polla per davant i per darrere. O sigui, jo el que vull és guanyar una eliminatòria de Champions, una tornada de vuitens de final. A mi, que Lamine, Ferran, Lewandowski o qui fos, que li vulguin donar per guanyar confiança, escolta'm, que som al Barça, Bé, bueno, però te'n recordes la MSN? Fent gestió de càrrega de vestidor i no sé què i tal. No, a mi m'és igual, guanya'm el partit i després ja guanyes confiança. Te'n recordes la MSN que bàsicament es anaven rotant a l'hora de xutar penals? No té res a veure. No té res a veure. És el mateix. La MSN? És el mateix context. Escolta'm un segon. I Neymar, i compte que Neymar és un jugador que fallava molts penals, no era el millor xutador de penals que pugui imaginar. Messi tampoc era un especialista al 100% perquè també n'ha fallat molts. O sigui, no em pots posar Messi, Neymar i Suárez. O sigui, Messi i Neymar poden fer i podien fer el que volguessin. O sigui, carta blanca, el que volguéssim, és la millor davantera de la història del futbol. No et dono aquest argument, perquè la idea és la mateixa. La idea és la mateixa. Per favor. La idea és la mateixa. La idea era... Quants anys tenien? No, sí, era la millor davantera del món. Però no només això. Sí, és el millor davantera de la història. No tenien 18 anys. No en tenien, però... Eren veteranos ja, entre cometes. Però que no tenim... Aquesta idea del cap no m'agrada. O sigui, el motiu perquè a mi no em va agradar el xutar penal és que en aquell moment que havia xutat el penal i qui li tocava era Rafinha per al moment de forma en què estava i per al moment que ens estava mostrant els penals. Però bé, va ficar el penal, no podem dir res més, independent d'això, de si ens hagués agradat o no. Va ser gol, ja està, 3-2, i això va canviar molt el partit, i li va fer molt mal al Newcastle aquest gol, perquè és que a la segona part, que ja hem comentat els gols de Lewandowski i tal, però és que la segona part del Newcastle és que va ser un bany. Sí. És que quan van marcar el 6-2, van ficar un cinquè defensa.
van donar el partit totalment per perdut. Evidentment, perquè hi era una eliminatòria que estava ja decidida, però és que van donar el partit per perdut. Personalment, veient un equip de la mejor liga del món, la Premier League, que segueixo pensant que és la millor lliga del món, però independentment d'això, ostres, és que es van rendir amb 30 minuts perquè s'acabés el partit. I els hi podien haver caigut un o dos gols més. Un carro. I de fet, el camp... Bé, quan reobro un moment d'abans, el camp no va agradar que la vingués a xutar. Es va sentir, i jo ho vaig sentir personalment. Tanco ja tema. Amb el tema del 7-2 és que podrien haver caigut un o dos més i la sensació del camp era aquesta. Era de que en qualsevol moment en fotíem un altre i no sabíem ben bé com, És a dir, vam marcar de córner, vam marcar la falta, pilota parada que toca Gerard Martín, que li cau al peu de Bernal, una mica així, però Sí. hagués pogut ser tragèdia molt gran. I quan es va lesionar Joan Garcia, que jo crec que la pitjor cosa a destacar del partit, i va sortir Chesney, ostres. Sí, a la gent li era igual, que no li era igual, perquè quan vam veure jugant al terra, jo personalment em vaig posar les mans al cap. Sí, la gent... Jo estava a casa meva amb un amic, silenci absolut entre els dos. No, la gent, o sigui, el meu tiet ho va veure molt... Crec que Joan s'ha fet mal, no, home, no, tal, no sé, s'anava tocant, pum, es tira al terra. En aquest moment al camp, silenci total. Però després, veies la dinàmica de l'equip en el partit, Veies com estaven funcionant les coses, veies el marcador i veies el minut, que era el minut 80 i pico, i deies... I entrava Chesney, i la gent... Chesney fumador, Chesney... La tocava Chesney i... Es va pixar un davanter, I quan li ve el tio aquell... A l'Osula, es pixar a l'Osula. I li fot el regate i la penya allà, No, sí. Increïble. Home, l'any passat era el porter titular del Barça, Chesney, No ens oblidem, Sí. No ens oblidem que era el mantra. He vist que hi ha gent de la premsa que Chesney no tiene peso, para jugar. Bueno, tiene mucho más... Tiene peso, ¿no? Sí, no está para jugar. Está pasado de peso. No puede ser titular. No, escolta un segon. Molt desagradable. Calla la puta boca. Vull dir, qui ets tu? Tu estàs bé de pes o què? Agafa el micro i agafa el fort que no et caigui. Vull dir, Chesney està jugant al Barça. Vull dir, és porter suplent del Barça. Una mica de respecte. Vull dir, no sé qui era el narrador aquest, però des d'aquí ja li dic que és un inútil, que en una... No cal mencionar quina... No, és que no ho sé. Però en una tornada a vuitens de Champions, que es lesioni un porter, que surti al suplent i que el teu comentari sigui... No, molt este es la subido de peso, no està para jugar. Escolta, vull dir, una mica vull dir, això és el teu anàlisi com a comentador, vull dir, doncs bravo. Bé, jo crec que no se li dona més importància. És un comentari necessari i que no entrava i és una realitat. Per cert, el tema amb la lesió de Joan, Hansi Flick a roda de premsa donava tranquil·litat, que no semblava res greu, i com hem parlat ara d'aquí res, crec que és després del partit del Rayo, ja és aturada de seleccions, si el no m'equivoco. El 22 comença l'aturada. Sí, després del partit del Rayo Vallecano i començarà l'aturada de seleccions, que això permetrà que tornin els Joans, que tornin el Koundé, que torni Valde, que torni... Bueno, que aquests els hi falta una mica més, però Eric Garcia, d'aquella petita lesió que també va tenir, doncs, que pugui tornar a temps. El partit que va acabar 7-2, Àlex, no sé si encara tens alguna més a comentar d'aquell dia. Bueno, tu vas ser al camp, has comentat el tema de que no va agradar el penal. Tinc banderes, Però vull que em parlis de com va ser l'ambient al partit, perquè jo des de casa, cada moment que sortia la gent aixecant les banderes, la gran animació, i jo m'emocionava, de veritat deia, coi, ha tornat el puto Camp Nou. I és així. D'inici, la sensació era que hi havia molt bon ambient, el Barça a nivell organitzatiu jo crec que va estar molt bé repartint les banderes, també i tot, com van fer el partit contra l'Atlètic de Madrid. Molt guapo. Perquè es feia el mosaic de tribuna amb les banderes blaugranes i des dels corners, des dels gols... Blaugrana no, era... Bueno, sí, clar, això, exacte. No, hi ha dues banderes. Sí. No, els de tribuna, la bandera... L'únic és que en directe el de tribuna no es veia, només es veia totes les senyeres. I en aquest aspecte molt bé. La grada d'animació molt bé també. Espectacular. Poques banderes vaig veure. Em vaig comptar 7. La grada d'animació? Sí. Em van semblar poques, es veia una mica buit a nivell de banderes. Ara, a nivell de gent, espectacular. I no sé si t'hi vas fixar, però els almogàvers es tiraven tots cap a una banda, s'escuraven. Sí, hi havia un espai que no estava cobert. Saps per què? Perquè reclamen més places a la grada d'animació i així demostren que hi cap més gent allà. No, es desplaçaven tots cap a l'esquerra i deixaven un espai per dir-li a la directiva: ei,
que va pràcticament un quart de grada d'animació. Tu saps per què s'ha ficat la grada d'animació al gol sud, ara? No ho sé. Està al gol nord? No ho sé. O sigui, sé que era una cosa que abans es feia així i abans existia aquella grada d'animació, però clar, és que el gol nord té la mística i a sobre el càntic del dia de partit és al gol nord vaig anar, no al gol sud vaig anar. Sí, i a més és que estrany. la grada d'animació visitant està al gol nord. Està al gol nord, llavors queda una mica estrany. Bueno, una sí, cosa que es va... sí. Està al gol nord, sí. I normalment estava fins i tot a l'altre, estava a la part... Saps, la gran animació visitant normalment estava a la part dreta de la de dretes, no sé si ho recordes, jo sí que ho recordo, o sigui, en comptes d'estar, com tu dius, a la part de gol nord, estava com més a la cara tribuna cap a la dreta, a dalt, estaven allà, però bé... No, ara està gol nord, ara està a l'esquerra, sí. A la dreta. Sí. Gol nord a la dreta. Què passa amb això? Has de donar un 5% d'aforament a la grada visitant, 62.000 espectadors, 5%, si no m'equivoco són 3.000 i pico. Seran 3.000 i algo. 3.000 i pico. 3.000 i escaig. Doncs el que provoca això és que hi hagi més gent i hi haurà més gent a la grada visitant que no a la grada d'animació. T'haig de dir que em mola molt més que hi hagi el format d'aficionats de la Champions que a la Lliga. Crec que li dones... A què et refereixes? De donar-li més entrades als equips visitants. 5%, Sí, però és que a la Lliga és molt menys. A la Lliga es donen menys entrades. Sí? Sí. No sé si tu veus els partits de la Premier League i sempre hi ha una part sencera d'aficionats visitants que no sé quin percentatge és, però és bastant més que a la Lliga i això és un fet. I entenc que a la Lliga es dona menys entrades per donar benefici als locals, però dintre el que cap, amb el poc benefici que tenen els equips visitants de jugar de visitant, perquè és una gran avantatge del local, a mi sincerament m'agrada l'aforament que hi ha a Champions, perquè li dona com aquest petit contrast, però és un contrast suficient perquè la gent de Newcastle crec que sonava bastant, no? Quan animava, a la part que van animar, no? S'escoltava bastant al camp, no? Sí, això només m'ho pots dir tu, perquè jo no hi era. Se sentia bastant, estava mirant això de la grada d'animació. Sí. He llegit que no m'he pogut contrastar. No és correcte, és igual. Doncs sí, no sé què em deies, perdona. L'ambient, em deies? Sí, l'ambient dels visitants del Newcastle en aquest cas que es feia... Hòstia, doncs a la primera meitat va haver-hi un moment... he de dir que al Camp Nou no hi van haver gaires silencis, cosa que també està bé, vull dir, no sempre és així. Normalment al Camp Nou ja sabem que és molt sossegat, silencis quan toca, animar quan l'equip ho fa bé i tal, però ahir no hi van haver gaire silencis, la grada d'animació va estar allà 24/7 animant, però a la primera meitat va haver-hi un moment en què la grada del Newcastle no sé quin càntic va fer, però es va sentir rugir l'estadi per part dels anglesos i van dir tots els culers, hòstia, aquí l'hem de fotre perquè si no ens passarà la mà per la cara. És una molt bona afició, la del Newcastle, és molt bona afició, almenys quan juguen a casa sempre... Three Lions? No, Three Lions és la selecció anglesa, tio. Qui va dir Three Lions? Jo l'altre dia, quan vam fer la narració aquella, quan vam anar al Sí. No sé si vols explicar-lo breument, el que vam fer. No. Des d'aquí... Des d'aquí impulsar... No, com? No, que va estar molt... Va estar bé, o sigui, un està guai... El problema és això de la grada visitant, que hi ha més gent que a la grada d'animació. El problema és aquest, i no pot ser. I jo el que faria, a més, un popular opinion tal, em suda la polla, als dos gols, grada d'animació. Prendre pel sac. Ja està. Escolta'm, ja està. Tens 10.000 tios allà, 5.000 per banda, ja està. I que sigui una olla a pressió. Amb la coberta i tot, doncs que sigui una olla a pressió. Deixem, si vols, ja... Sí, amb això tanquem ja carpeta del Barça, que són ja les 10 i 40, 20 minuts perquè siguin les 11. I és que aquesta setmana també s'han jugat els altres partits de Champions League. Comencem amb els de dimarts, on l'Sporting de Portugal guanyava per 5-0 el Bodo Glimt. Una llàstima. Sí. El compte de fades que està tenint el Bodo Glimt, que s'escapa, s'esfuma, i perdia l'eliminatòria per 5-3 després de que l'anada haguessin guanyat 3-0. Semblava que seria suficient, però l'Sporting va aconseguir la remuntada, anar a la pròrroga, i en aquella pròrroga doncs, van acabar liquidant a l'equip noruec. Després el partit, jo crec que estrella d'aquesta... no gaire, en veritat. No, però dic en nivell de nom i de repetitivitat, perquè és la 50a vegada que veiem aquesta eliminatòria. El 1-2, la victòria del Real Madrid vers el Manchester City, en un partit on el City es feia un tret al peu amb l'expulsió de Bernardo Silva als inicis del partit. Molta gent escassava xarxes. Bon porter, Molt bon porter, molta gent escassava xarxes
sense cap mena de sentit, perquè és una vermella, vermella. com un piano, i el Real Madrid es classificava amb un doblet de Vinícius Júnior, que no sé si vas veure al principi del partit, que li van fer una pancarta enorme recordant-li Vinícius que la pilota d'or va anar a casa de Rodrigo Hernández Cascante, però Vinícius els hi va marcar un doblet, així que va fer la seva revenja i callar boques a l'Etihad Stadium. Ja ho farà el Bayern quan toqui. Després també el 2-0 del Arsenal Bayer Leverkusen, victòria esperada dels Gunners amb un golaç de Berechi Eze, no sé si el vas veure, eliminatòria total de 3-1, i l'últim partit que va ser el 0-3 que el Chelsea perdia a l'Stamford Bridge contra el PSG, una humiliada absoluta que li va fer el PSG amb un global de 2-8, resultat que no ens agrada molt recordar. Com eren els partits de dimecres, Àlex? Doncs dimecres el Tottenham va caure eliminat contra l'Atlètic de Madrid, tot i guanyar el partit de tornada per 3-2, global de 5-7 contra els colchoneros. Una llàstima, la veritat, perquè, bé, hi tinc un odi profund a l'Atlètic de Madrid general, però sobretot des que ens van guanyar la Copa del Rei. I si no haguessin concedit doncs, amb aquests 3 golets, pròrroga i tal, clar, però això ja és imaginació. Va caure perquè van encaixar 2 gols, per tant, fins aquí. El Bayern München va guanyar a l'Atalanta 10-2, global del Bayern, no fa falta dir res més. Total. I el Liverpool va arrasar, va destruir, va acabar completament amb el Galatasaray, que havia guanyat a l'anada 1-0, doncs el Liverpool amb un 4-0 va sentenciar l'eliminatòria. Parlem, si vols, de l'emparellament de quarts, que et veig aquí invested en... Sí, bueno, ho estava apuntant per recordar, però bueno, igualment ho podem tirar per favor, de memòria. Sí. I fem així una breu predicció, que m'agrada, que són 4 partits que són interessants, ja comença a ser uns partits ja d'altíssim nivell, ja falta un, no? Uns quants. Sí, falta un, que és l'Sporting de Portugal, Arsenal. Jo és que els clavaré els 4. O sigui, crec que fins ara no m'he equivocat en cap. Crec que és al revés, Arsenal. Des dels setzents? Sí. Però jo crec que tothom sabia, més o menys. Potser el City sí que vaig dir. No, el City és... Mira, crec que de tots els que vam dir... Mira, vam fallar... Jo crec que vam dir Bodo Glimt. No, jo no sé si vaig dir Sporting de Lisboa, ara estic pensant, estic dubtant, però bé, del PSG-Liverpool jo vaig dir Chelsea perquè, bueno, soc massa forof amb el Chelsea, va passar el PSG, el Liverpool crec que vam encertar tots, menys l'Héctor, perquè va dir la Galatasaray per portar la contrària, el Madrid vam fallar, el Bayern vam acertar, el Barça vam acertar, l'Atlètic de Madrid vam acertar, l'Sporting de Lisboa crec que vam fallar perquè vam dir Bodo Glimt i l'Arsenal el vam encertar. Ara, les eliminatòries d'ara. Primera de totes, PSG-Liverpool. PSG. Tu? És que crec que la tornada és Anfield, no? La tornada és Anfield. Va, per portar-te la contrària, Liverpool. Vale, ens hi juguem alguna cosa? Qui és millor analista de futbol? Ens juguem un sopar. Vinga, un sopar. Sí, Va, un sopar bo, Però qui guanyi més. Qui guanyi més apostes, no? O sigui, qui acabi sent més guanyador, no? Val. Un sopar. Val. Quin sopar? Un kebab mateix? O algo més... Bueno, ja parlarem. Ja parlarem. Jo dic PSG o Liverpool, no? Vale, Madrid-Bayern. Sí, aquesta de Bayern, no vaig amb el Madrid. Barça, aquesta també. I Arsenal. És a dir, que l'únic partit que pot decidir el sopar és el PSG-Liverpool, no? Bueno. És correcte. Vale, mira, doncs guanyaria per l'Àlex PSG i per mi el Liverpool, i la resta guanyaria Bayern contra el Madrid, el Barça contra l'Atlètic de Madrid i l'Arsenal, que derrotaria a l'Sporting de Lisboa, segons les nostres prediccions del tercer home dels quarts de final de la Champions. Anem a parlar una mica ara del club, anem a parlar de les coses President! Tenim un nou president. Tot això ho parlarem ara rapidíssimament a la tertúlia del tercer home. Faci la porta. Doncs entre balls, cava, mariachis, de totes les coses, el president, diuen per aquí, molt gran, el papa. La Porta torna a ser president del Barça, complirà el seu quart mandat. I segurament últim. Però ho farà a partir del 1 de juliol. De moment, Rafa Juste queda al capdavant del club. T'imagines guanyar una Champions amb Rafa Juste de cap del Barça? Mira, escolta'm, seria excel·lent. Per mi és un que es quedi Rafa Juste i fora la Porta. No, per favor, no. L'1 de juliol la Porta prendrà càrrec, no ho fa ara perquè si ho fes renunciaria a un any de mandat i la Porta per un any més de presidència del Barça mataria a qui fes falta. I després de guanyar les eleccions amb molta diferència, 66 a 33% que va obtenir Víctor Font, ja ha començat a marcar quin serà el rumb esportiu del club, quin serà el rumb que prendrà el Barça en aquests últims anys del seu mandat i els últims anys de Hansi Flick.
Sí, bé, a mi m'agradaria parlar una mica d'aquell dia de les eleccions. Per favor. Bé, evidentment va guanyar la Porta, crec que era una cosa que s'havia crits, però és que a més, el que em sembla més espectacular és que sense encara haver guanyat, no sé com ho deien, però els vots previs, no les votacions prèvies que anava durant TV3, els sondejos, això, sí. Amb els sondejos encara no s'havia acabat i es veu a la Porta a les 9 de la nit celebrant els sondejos, no. però d'una forma eufòrica. Evidentment ho tenia bastant afavorit, a les 4 de la tarda, el sondeig de les 4 i mitja de la tarda ja se sabia. Sí, no, sí. I jo crec que se sabia des de l'inici de la campanya electoral. Però, bueno, campanya electoral per part de Víctor Font, perquè la campanya de la Porta... Molt malament, Víctor Font, el dia de les eleccions. La campanya de la Porta va ser macarrons, Mercabarna, Tractor, Bar Bocata, som els putos amos, no sé què, tal. Bum, ja està. Vull dir, aquesta va ser la campanya de... Sí, Víctor Font, jo crec que el dia de les eleccions dir que la Vinya Valencia, l'empleat del club... Tractar els jugadors de futbol, del teu club com a empleats és la cosa més penosa, i gent de la directiva cridant a la Porta a Enric Massip i a Juste i als jugadors que lleig és utilitzar els jugadors tal, com si els portessin allà a punta de pistola. És que els jugadors tenien unes ganes d'anar allà a votar i a celebrar i a fer el burro i anar amb la Porta que... Qui eren? Eren Bernal, Covarsí, Pedri... Bernal, Covarsí, Pedri, Olmo, Gavi... Bueno, eren uns quants i... Eren tots. I a la Porta per allà saltant i celebrant i... I el que ho va incitar va ser Dani Olmo, Que gran Dani Olmo. L'espinilla aquella que va tirar... Els de Terrassa tenim una cosa diferencial, no? A la resta, vull dir, som així los reis de la fiesta, no? Lo de Víctor Font amb Dani Olmo i tal, doncs Dani Olmo li va tornar una mica. Cosa clau d'aquest últim mandat de la Porta és el tàndem amb Deco. Diu que la relació amb Deco és excel·lent, que la relació entre Deco i Flick és excel·lent i que la projecció esportiva és molt bona i que això, per l'estabilitat del projecte, significa que el Barça va en molt bon camí. La idea que transmet el club és que per primera vegada en temps hi ha una estructura clara, alineada i sense problemes interns, sense soroll intern, és a dir, que tot va com havia d'anar, i això és una cosa que com a culers hauríem de celebrar. Bé, es critica cada posició en el cos de la Porta, però bé, de moment la feina s'està tirant endavant. Fins que les coses comencin a trontollar, doncs encara no es pot dir res, calladets, i bé, sí que és veritat que Font assenyalava, no, és que quines capacitats té el senyor Deco o el senyor Bojan per poder fer... Però Font és un tio que parla molt i que encara no sabíem quins plans té pel femení, no sabíem qui seria el seu director. No va dir ni un sol nom, i el tio no, qui seria el seu director esportiu? Escolta'm, és que no pot ser que el dia de les eleccions no diguis ni el director esportiu ni hagis parlat del femení. És que no tenia res tancat. No tenia res tancat. És un fet. Sí, tenia tancat amb l'entorn de Messi, el retorn de Messi, no sé. Li fan la pregunta aquella de què faràs el dilluns quan siguis president del Barça? El primer que va dir, trucar Leo Messi. Duríssim, Fins als collons de que utilitzin a Messi. Després va recapitular, bueno, primer trucar a Flick, evidentment. Sí, Flick el diumenge. Flick el diumenge. Va perdre el sac. En relació a la plantilla, la Porta ha dit que aposta per la continuïtat dels jugadors i sobretot un nom clau que és Robert Lewandowski. En la cobertura del directe va parlar en un moment amb Gigantes de Gerard Romero i li va explicar que el Robert sempre havia sigut un jugador que havia vingut al club en un moment, va parlar amb Deco, disculpa, un jugador que havia vingut en un moment complicat, que havia vingut rebaixant-se la fitxa, que ens havia ajudat moltíssim, que havia estat un jugador que ens havia donat partits i que la Porta després sí que va dir que si Robert volia li oferirien, tenien pensat oferir-li un any més sempre que el jugador volgués continuar. I a mi em sembla malament per la part de que Robert no està tenint el rendiment que té, però em sembla molt bé per part del club i per part del jugador que és Robert. Si Robert Lewandowski es va adaptant en el rol que se l'espera que pugui tenir en un futur, quan al final pel tema de l'edat, no, que és un rol més rotatiu, per mi benvingut sigui Robert Lewandowski al club, els anys que hi vulgui ser, perquè al final és un davanter que vulguis o no, si potser en un any o dos, en els dies importants, inclús aquest mateix any, que encara s'ha de veure si encara està al nivell després que perdi el Newcastle, en un any o dos, potser no és el davanter diferencial, i no ho serà, d'aquell Bayern de Múnich o fins i tot el propi Barça quan va arribar a primeres temporades, però és un jugador molt útil, clar que sí, i si està disposat a rebaixar la seva importància en el joc, benvingut sigui Robert Lewandowski. Sí. Clar que sí. Més coses, en relació també a Marcus Rashford, també estaven satisfets en el cos de Joan Laporta, però sí que és veritat que també feien entreveure que dintre de la possibilitat de que es pugui que Marcus Rashford es quedi,
evidentment no sacrificaran el club perquè Marco Rashford torni, però es farà tot el possible pel que es faci, i també el tema Joao Cancelo, que s'ha guanyat pes a l'equip, però està cedit. Li va preguntar el Romero a la Porta si buscarien l'opció de compra i tal, i la Porta va dir... No, va dir que sí. Bueno, no, va dir que ho intentarien dintre les possibilitats, o van dir va dir una altra sessió? Que hi havia més opcions, es podien explorar més opcions. Potser una altra nova sessió, ampliar la sessió, pagant la meitat de la seva fitxa o pagant una mica més de la seva fitxa o tal. Bueno, ja, però la Porta va dir... És que després d'aquesta temporada de Rashford ja segur que hi ha equips que voldran el Rashford, i per aquell preu, perquè és un preu que per Rashford és un molt bon preu. És una ganga. És 35 milions per un tio. Sí, és una barbaritat, un tio que ja porta més de 10 gols i 10 assistències aquesta temporada. Què deies de Cancelo, perdona? Sí, el tema Cancelo, que també s'està guanyant el pes dins de la plantilla, en el rendiment del seu joc, perquè ho està demostrant. Ara bé, Cancelo ara mateix és un jugador cedit, veurem quina serà la decisió que es prengui amb Joao Cancelo. I per tancar, no per tancar, deixa'm que sigui la penúltima cosa, en tema de Lamine Yamal, que evidentment és una peça transcendental en el projecte del Barça, si no és el jugador insígnia o per tenir en compte, doncs és un dels tres, i evidentment doncs es construirà l'equip a través de Lamine Yamal, i això ho té claríssim Joan Laporta. I per tancar, sí, el que m'agradaria dir també és que aquesta setmana s'anunciava una possible renovació de Hansi Flick per l'any 2028. Ara en parlarem. Per l'any 2028 entrarem ara, no? És veritat? Sí, entrarem ara, val. Doncs no m'avanço. No m'avanço. Parlem de Messi, no, Àlex? Sí, perquè la Porta també va ser preguntat per l'argentí, i el que va dir és que deixava oberta la porta de la possibilitat de que Messi retornés, però no concretava res, donat que les relacions ara mateix no són gaire bones, però sí que volia transmetre la voluntat de normalitzar la situació, de refer relacions, que això és una cosa que la Porta... Però tu creus que ho deia perquè tornés, o més pel fet de que, com que és una llegenda del Barça, doncs que almenys les coses estiguin disteses, tranquil·les? Jo crec que va més per aquí. A nivell personal, jo crec que ho deia perquè tornés en un rol de director esportiu, clar, de jugador no, president d'honor, sí, qualsevol, una estàtua, el que sigui una fal·lació, qualsevol cosa que sigui per Messi. M'agradaria molt que tornés com a jugador a Leo Messi, jo crec que en qualsevol equip. No, escolta'm, no puc més amb el tema Messi, tio, de veritat, em té crispadíssim. O sigui, entenc que Leo Messi és un jugador que si jugués ara mateix al Barça tindria la capacitat. Sí, indubtablement, però prou. Ja està. És que donar-li més voltes a això ja va passar amb Neymar, que estàvem fins als collons de... Estàs comparant Messi amb Neymar? No, estic comparant la situació molt diferent. Però és igual, és aquesta situació d'intentar somniar amb un jugador que torni, que realment canviarà el projecte Leo Messi. És que jo no vull que canviï el projecte Leo Messi. El projecte és el que és un projecte de futur, projecte de joves, projecte de la Masia. Ara, el que sí que vull és que vingui el tio que ha fet el Barça, el club més gran de la història, el màxim golejador del club, el màxim golejador de la Lliga i de tot el que tu vulguis, i el millor jugador del món, a fer la seva última temporada, que jugui 20 minuts, si fa falta, en 10 partits dels 38 que n'hi ha a la Lliga, i que es pugui despedir com s'ha de despedir, com s'ha d'acomiadar, disculpa, de tota l'afició. Jo abans tenia un altre pensament i ho sento molt. Jo tenia aquesta idea abans, però és que ara estic tan cansat amb això que és que de veritat és que no... Doncs jo penso que la gent que no vol que retorni Messi a l'última temporada amb el rol que ha de tenir, òbviament no sent titular, òbviament penso que no és tan culer com diuen. En fi, per tant que... No, jo ho crec de veritat. Jo crec que alguna persona que diu... No. Bueno, però puc parlar. Jo crec que una persona que diu que no vol tenir Messi a la banqueta pel rol que sigui, o és una mica inculta o no és tan culer com sembla. Què vol dir que és inculta? O sigui, tu com a entrenador, jo crec que tots els entrenadors del món que sí. Els dius si volen Messi a la banqueta per tenir-lo a la banqueta. No t'estic dient de titular, ja et diuen que sí. Si Messi tornés, evidentment no diria no el vull ni veure. No, perquè és el millor jugador que hem tingut a la història. Aniries a carreletes. Sí, aniria. Però llavors què vol dir que no el vols? Però que es giri de manera no inicial, però que tot torni a tornar amb Messi, que es torni a fer bombo, que tornis a il·lusionar-te i que després et tornin a ficar la mossegada. Això és que tens por d'il·lusionar-te i que no vingui. Clar, és un tema de no tornar en aquesta merda de situació. Això ets tu, jo no estic entrant en aquest tema. No soc l'únic que diu això. No, però jo no estic entrant en aquest tema, jo estic entrant que sí. La Porta diu que es vol refer relacions amb Leo i tal, no sé què. Sí, això sí, m'encantaria. Si pogués tornar una temporada a fer els últims partits de la glòria, acabar per tot lo alt de tal, escolta'm, és que qui digui que no, jo crec que no és tan culer com sembla. En fi, per tant que el tema de la Porta i la presidència, el missatge és molt clar, la Porta aposta en el seu últim mandat per un Barça estable, un projecte a llarg termini que segurament el succeirà
algú del seu entorn, una estructura esportiva sòlida i una plantilla amb continuïtat. Per tant, la clau ara és veure si aquest pla s'aguanta, si aquest pla s'acaba fent o no, si es compleixen les coses que s'han de complir i si els resultats, òbviament, acompanyen. Si et sembla, David, anem a parlar de Hansi. Anem a parlar de Hansi Flick. Doncs, bé, fot-li. Doncs com comentàvem abans, que m'avançava amb el tema de la renovació de Hansi Flick que s'havia parlat aquesta setmana, doncs a Laporta s'havia parlat de que volia renovar-lo fins l'any 2018. No ho ha dit Laporta textualment, però sí que ha sonat... Sí, ho ha dit textualment. Sí. Ho havia dit textualment, però també havia sortit per Fabrizio Romano, per xarxes, havia sortit per tots llocs. Breaking news, no?, que està molt encaminant la renovació de Flick, però en una roda de premsa Hansi Flick, no sé si va ser ahir mateix, deia que encara no és moment d'això, que estan en tram important, evidentment, de la temporada, així que s'ha de ser curós. Com aquí bé diu, el president encara va més allà i deixava entreure que li agradaria que Flick fos l'entrenador durant tot el seu mandat, és a dir, durant els pròxims 5 anys, que seria fins l'any 2031. El missatge és directe: si l'entrenador es manté tant de temps, serà perquè el projecte funciona i l'equip competeix i guanya. Ja em sembla perfecte. No, tant de bo sí que sí. Si un entrenador com Flick, a més de lo esportiu, a nivell personal és un tio que s'ha integrat a la ciutat, que és avi, que té la família aquí, que el venen a veure, que està a gust a Barcelona, està a gust amb l'idioma, està a gust amb la cultura, està a gust amb el clima, està a gust amb tot. I si funciona a nivell esportiu, escolta'm, no diré contracte vitalici, però contracte d'any en any, i anar veient, pim, i fins que duri, si és que em sembla molt bé. Sí, total. Estic totalment d'acord. Tant de bo sigui l'entrenador més longeu de la història del Barça. Sí. Laporta fa una valoració molt positiva de la feina de Flick, com hem dit, i destacava sobretot que ha portat una disciplina i una exigència dins del vestidor, dins del club, que potser no hi era abans, o si més no, trenca una mica amb l'estil tradicional que tenia el Barça. Ara no s'incentiva amb diners a Can Ferran ni un dia lliure i tal, tot i que els hi va donar un dia lliure ahir després de que guanyessin el partit. Sí, no, la celebració que es va fer al mig del camp va ser per allò, Li preguntaven a Fermín per què s'havien abraçat amb l'entrenador i deia... Tenien tota la pinta. Mañana dia libre, però justament però no és l'incentiu dels partits, no? Jo crec que Hansi Flick els diu als jugadors que han de guanyar perquè juguen al Barça i perquè tenen aquesta responsabilitat i perquè són del Barça i ho poden fer. I per tant, un entrenador així jo sempre el vull a les meves banquetes. També posava a Laporta en valor la capacitat de comunicar-se amb els jugadors, amb el seu discurs. El tio és alemany, el tio fa les coses de manera clara i directa, i el fet és que ha portat sinceritat al vestidor, confiança al vestidor, i que jo crec que tot plegat ha ajudat a consolidar la seva figura doncs dins de l'afició, dins del club i sobretot de cara a l'afició. Jo crec que l'afició està encantada. Sí, jo crec que és l'entrenador que més he estimat o que més recordo tenir-li una tanta estima en molt de temps. Sí, sí. El carinyo que se li ha agafat a l'afició de Flick ha sigut enorme, vull dir, em sembla una cosa excepcional. Per tancar el programa, Àlex, per anar així una mica ràpid, perquè ja se'ns està tirant el temps a sobre, anem a parlar dels partits de la Lliga, que aquest cap de setmana passat el Barça jugava a Lliga i guanyava per 5-2 al Sevilla, en un gran partit del Barça, amb hat-trick de Rafinha, gol d'Olmo i gol de Cancelo. Pel Sevilla marcava Oso i Sou, i aquest diumenge el Barça juga a les 2, horari que no agrada, contra el Rayo Vallecano a casa. El Madrid que... Vallecona, el Rayo Vallecano Ull de Cona juga contra el Barça. Què va fer el Madrid i què farà el Real Madrid aquest cap de setmana, Àlex? Doncs el Madrid va guanyar per 4-1 a l'Elx, amb gols de Rüdiger, Valverde, Hausen i Güler. Per cert, Valverde últimament, vull dir, espectacular el rendiment que està tenint. Una cosa no soc gens madridista, no soc gens pro Valverde, tampoc soc gens pro la campanya que se li està fent ara perquè guanyi la pilota d'or a un tio que ha fet 5 gols en els últims 4 partits o 5 partits, vale. Però escolta'm, vull dir, siguem seriosos, per favor. Si et bases en campanyes de Balón de Oro de X, de cuentas de Juanito RM. No. Bueno, i de Diario A, i de la premsa. Premsa de Madrid, és igual. Els fiquem en el mateix sac, tots aquests. És que em sembla vergonyós. I aquest cap de setmana, diumenge 22 de març, a les 9 de la nit, tenim un Real Madrid Atlètic de Madrid, partit de derbi madrileny. Tant de bo guanyi l'Atlètic de Madrid, tant de bo empatin i no guanyi cap dels dos. No, realment avançar amb l'Atlètic aquest de setmana. Sí, però és que els hi tinc molta tírria, Sí, però és que no juguen res, o sigui, estan allà en el no res. Sí, però van guanyant, Sí, però en Lliga no... Estan a 4 punts. A l'Atlètic de Madrid. L'Atlètic de Madrid. El Real Madrid... No, estic dient que guanyi l'Atlètic de Madrid, evidentment. Sí. Estic dient que guanyi l'Atlètic de Madrid. I l'Espanyol, què fa, David?
L'Espanyol, que aquest cap de setmana va guanyar per 2-1 al Mallorca en un partit polèmic, perquè bé, l'Espanyol s'avançava al minut 36 amb gol de Piquel i el Mallorca marcava Pablo Torre, un ex del Barça, i Samu Costa, però justament aquest gol de Pablo Torre va ser certament polèmic, sí, perquè va haver una jugada on li feien una falta com un piano a Urco González, però com un piano de cua, on l'àrbitre de Burgos Bengoechea va anar a revisar la jugada al VAR i va fer úsex. Amigo, que no hi havia falta. És una falta com un piano de cua, que és l'única persona que no l'ha vist en el món. Que xuta i el peu del jugador fa... És correcte, és correcte. I la conversa que va tenir de Burgos Bengoechea amb el VAR no és que s'hagi filtrat, és que l'ha publicat la pròpia Real Federación Española de Fútbol, la jornada, on de Burgos Bengoechea rápidamente deia: no tengo nada, no veo nada, es que puede ser la dinámica, yo no veo que lo golpee. A sobre, més després va afegir: yo no veo el punto de impacto claro, no tenéis otra más, es que yo no veo claro que lo golpee en el talón, yo con estas imágenes no lo veo claro, voy a mantener el gol. Bé. Vaja, senyor de Burgos, va ser l'últim l'únic que no ho vas veure així, però bé, l'Espanyol s'emportava de derrota en aquest sentit. Doncs a la nevera. Nosaltres, David, ho hem de deixar aquí perquè és l'hora. Moltíssimes gràcies a tothom que ens ha escoltat, des de Ràdio Ona de Sants, des de Twitch, al David per fer-me companyia i al tècnic no existent, que en el dia d'avui sóc jo. Alguna cosa per tancar? És que hem de tancar ja. No, res més. Bueno, per tancar, que el Girona juga també aquest cap de setmana contra l'Osasuna i l'Espanyol contra el Getafe. Els dos juguen el dissabte. Així que res més. Moltes gràcies per ser allà i ens veiem a la propera, Àlex. Fins dijous. Adéu, adéu. Ciao, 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 ciao. El tercer home, amb David González i Àlex Farsac.